De què opines del programa? Però quin programa? Som aquí. El de la tele. El de la tele. Que és una porqueria, no val res de res, foteu-lo que us dó la gana. Però si està molt bé i el presentador... Què collons, home, està malament! I té molts continguts i molta varietat. Lo que teniu molt de cuento i poca història. Palabras de Clint Eastwood. Clint Eastwood. Hablado.